Quan jo era petit no hi havia llum elèctrica pels carrers on jo vivia al sud d'Espanya, en el camp. I recordo que anàvem en família, amb el meu pare, la meva mare, la meva germana, caminant pels camins del camp de nit a visitar la família que estava al poble del costat. I teníem que portar una llinterna, val? Una llinterna per il·luminar el camí. Era tan de nit, hi havia tan poca llum, perquè era pagès, que es podia veure la Via Làctea en el cel. I és curiós, perquè amb una sola llinterna, quatre persones podien veure el camí i veure les pedres, els esvoranys, els forats. A vegades pensem que cadascú necessita la seva pròpia llum i no ens en donem compte que podem ser la llum dels demés. En el Salm 119:105 diu: «Làmpares als meus peus la teva paraula i llum al meu camí». Del que no ens en donem compte és que no només és una responsabilitat personal llegir la Bíblia, si més no, gràcies a que jo la llegeixo i il·lumino el camí i aquells que marxen amb mi poden veure la llum d'aquesta llanterna.